Avui us presento un llibre que a mi m'agrada molt. Uau! D'aquesta manera comença la Merche al taller Lectures Compartides que imparteix a la Biblioteca Bon Pastor. Els presenta el llibre que entre tots llegiran en veu alta. Hola, entre... ¿Ha escuchado el chirriar? Ni idea, no lo había visto nunca. Així els nens milloren la seva dicció alhora que es familiaritzen amb els llibres i guanyen confiança. Hi ha nens que al principi no treien veu quan començaven a llegir i ara se'ls sent. O n'hi ha alguns que entraven superenfadats perquè hi ha alguns que no és que vinguin obligats, però sé que és una activitat que ve d'un casal i ara de cop, bueno, després quan surten d'aquí el que fan és agafar el llibre i portar-se'n en préstec. Són petits avanços o que et demanen per un conte que han llegit o comencen a parlar amb tu de llibres o, ah, aquest és el senyor que ha dibuixat aquest altre conte, comencen a identificar i això és una sorpresa i és un regal. Llegir molt i a vegades ens emportem uns quants llibres, els llibres que ens hem llegit i el tenim que portar després. Avui la protagonista de la tarda ha estat la Lisbeth, una petita bruixa. Que estaba leyendo un cuento de su abuela y cuando lee el cuento se ve al espejo y tiene el pelo de color rojo. Per a nens de més edat, el taller atreveix-te amb la lectura els apropa a diferents llibres en una tarda, units per una temàtica comuna. En aquesta ocasió, tot han estat contes clàssics. La xula! I a l'estornudar, què passa? Doncs que es desfà la casa. I mireu, el porquet ha quedat ensorrat. Por la casa. He aprendido algunas versiones de los cuentos tradicionales y he aprendido un cuento nuevo para mí, que es el de Barba Blava. La Merche ha explicado algunos libros que me han gustado, como Barba Blava, que ha sido el que más. Y me ha encantado uno que es como... que salen como figuras y que es muy bonito porque salen las cosas del libro. L'experiència és tan enriquidora per als menuts com per a la convivència dins la biblioteca. Estem notant una millora pel que fa al foment de la lectura i també pel que fa al comportament a dins de la biblioteca, perquè sobretot en els dos casals del barri ens trobem nens que tenen alguns problemes de comportament o d'hàbits. Llavors el fet de venir a la biblioteca amb aquests grups i de treballar la lectura d'aquesta manera més amena i més divertida ha fet que repercuteixi en el dia a dia de la biblioteca. Els tallers aquest curs ja han acabat, però de ben segur que les seves visites a la biblioteca seguiran durant l'estiu.